Bueno, molt bé, en principi ens jugàvem al Campionat de Catalunya si quedava dels sis primers. Bueno, en Juan és molt difícil de parar, perquè les característiques del seu cotxe són favorables a aquesta cursa. Però bueno, molt bé, vist que hem quedat segons, un segon i pico de segons de l'en Juanes, doncs ha anat molt bé. El cotxe ha anat perfecte, la carrera perfecta, tot el temps. Llàstima d'algun incident que hi ha hagut a mitja cursa, però molt bé, molt bé.